Bueno, avui ens rebia a casa el segon classificat, a Vilomara. Era un partit molt important perquè si perdíem ja ens desenganxàvem de tot. Si guanyàvem encara estem lluny, però podem optar a seguir intentant-ho. I un partit, jo diria, molt seriós. Comencem 2-0 amb un bon joc, ens empaten i tot i així no marxem del partit. Seguim treballant, seguim intentant-ho. Crec que amb intensitat i agressivitat hem estat molt bé i mica en mica hem anat imposant el nostre sort. Sí, la Lliga ara queden, si no m'equivoco, 6 jornades i és això, ara estem a 5 punts al segon, amb el gol ara has guanyat, també amb el tercer, i toca intentar, vam començar malament, però ara estem molt bé, portem 7 partits invicta i hem de seguir lluitant, a veure si sona la flauta.